Tenim el Vicent, organitzador del Festival Eufònic, festival que passa a les Terres de l'Ebre i que també passa en una edició urbana a Santa Mònica, a Barcelona, perifèria total, des del meu punt de vista, les dues coses, les Terres de l'Ebre i Santa Mònica. I la Llucia Millet, que és una jove arquitecta, podríem dir que prometedora, però ja no és prometedora perquè ja és una realitat que està dibuixant espais d'una manera sostenible, amb una altra mirada, etc., i que forma part d'un estudi que es diu Cierto Estudio, que està a Barcelona. La idea de convidar-los a tots dos era que ens expliquin els seus happy accidents, que ens expliquin el per què fan el que fan, per què ho fan, on ho fan i per què ho fan, com ho fan. Jo crec que hi ha un punt de connexió entre vosaltres dos, aviam si el traieu vosaltres dos, i si no, jo intentaré treure'l. Val? Per tant, gràcies, benvinguts i teniu la paraula. Lucía. Bueno, res. Com bé has dit, sí, doncs, soc arquitecta de Cierto Estudio, és un estudi que vam fundar fa ja un parell d'anys, i bàsicament ens vam arrencar per la idea d'arriscar-nos juntes amb un projecte que és arquitectònic, i per tant sí que pot ser molt arriscat, però tens moltes responsabilitats com a arquitecta, però teníem de segur que volíem enfocar els projectes des d'un punt de vista nou i nostre, i en això estem. Vull dir que tampoc és que vulgui ara parlar d'arquitectura aquí, que estic molt contenta de no haver de parlar d'arquitectura necessàriament entre arquitectes. I bueno, veient, per exemple, ara tots aquests audiovisuals i tal, m'ha fet pensar molt en la manera abstracta que tenim d'intentar enfocar a l'inici dels projectes, per exemple, d'arquitectura, i lo difícil que és a la nostra professió aconseguir que aquesta abstracció que és la línia de projecte que tu vols portar al llarg del temps, no? com aquesta abstracció pot sobreviure a la realitat que després ens trobem a la professió, no? D'haver de construir, d'haver fer un projecte que sigui, bueno, que sigui utilitari, que correspongui a les seves funcions. I bueno, no sé, a veure si en parlem de tot això, perquè és de què m'ha semblat, no sé, que hi faria una connexió aquí. Gràcies. Bueno, jo sóc Vicent Fibla, dirigeixo el Festival Eufònic, un festival que porta 6 anys, aquest any ha sigut la sisena edició, és a Terres de l'Ebre, inicialment la idea, originalment diguem el festival és allà, aquesta edició Barcelona que deia abans el Pep és una extensió urbana, o sigui, nosaltres considerem que el festival passa a Terres de l'Ebre d'una manera diguem indissoluble amb l'espai, l'entorn i el paisatge, que això ens lliga una mica potser, no?, amb aquesta idea que ja deixava caure. Eufònic va néixer com un festival d'arts sonores i visuals, amb tot el que això vol dir, és a dir, és una idea molt abstracta. Aquest any es va canviar ja d'alguna manera, i això és una mica la línia que estem seguint, perquè hem vist que no som, una mica recollint el que dèieu abans a la presentació, no? No, ens movem entre disciplines, ens movem entre gèneres, entre propostes artístiques, i Eufònic, ara ja li diem Eufònic Exceptional Arts, amb aquesta idea de que serveix per una sèrie de manifestacions artístiques que estan fora de norma, fora dels marges, que moltes vegades estan treballant en les fronteres i que hi ha una gent que ho percep com un festival de música, cosa que em sembla estupenda, ho reconeixen com a tal, i hi ha una altra gent que ho percep com un festival al voltant de la creativitat digital, per exemple, i altres reconeixen aquestes idees més d'arts visuals, més estàndard, d'alguna manera. Però al mateix temps també s'hi troben activitats performatives que no són res exactament, que són una proposta digital performativa. No? Ara mateix no acaben de ser teatre, no són dansa, sinó que estan en una sèrie que es mouen entre diferents camps i que d'aquesta manera, diguem-li, tenen un espai. Eufònic passa a diversos espais, és Terres de l'Ebre amb una població principal, però després hi ha activitats que passen en una espècie de constel·lació metropolitana, seria l'equivalent a la ciutat, diguem-li, però a comarques està format per diversos pobles, i hi ha instal·lacions artístiques que passen en 6-7 poblacions diferents de Terres de l'Ebre i Vinaròs, que està al costat, i després aquest espai principal, diguem-li, al llarg de 4 dies, on passen una sèrie de coses que cada any van prenent una forma determinada. Una mica aquesta seria com la definició així. Jo crec que és fantàstica les dues definicions. Tots us heu parlat de l'abstracte, cosa que no deixa de ser un espai. També m'interessava el link entre vosaltres, i crec que és força interessant, després l'explorem més o menys, és l'espai, és perquè com evolucionen els vostres projectes a partir de l'espai, perquè és molt... És clarament, tu construeixes espais físics i construeixes espais per viure i que han de fer vida,
i tu construeixes espais efímers, però el teu projecte està, o sigui, l'espai és molt, és essencial per entendre l'eufònic, i no tan la part, digue-li nocturna si vols final, però sí la, no? Sí, tot el concepte de per què estan passant coses, on fas que passin coses. Llavors m'interessa saber per vosaltres com evolucioneu aquesta idea de l'espai en els vostres... Crec que d'alguna manera, no sé si són espais físics, són espais anímics en comú, el que es crea, diguem-li. A un font, en aquest sentit, totes les propostes sempre estan molt vinculades a l'espai i molt vinculades a l'entorn i per extensió, diguem-li, al paisatge, però les propostes es pensen pels espais, els espais es busquen per les propostes. I si hi ha una cosa que ens funciona en un espai concret, i encara que ens suposi una gran feinada, diguem-li, muntar-ho allà, perquè realment pensem que és allò el que transmet. No ho transmet només la proposta, que en aquest cas seria la proposta artística, sinó que la proposta artística està encabuda en un context, no? I aquest context és el que acaba determinant com arriba la proposta, diguem-li, al públic, diguem-li, o a la persona que s'hi apropa, no? Aquesta idea arquitectònica de construcció dels espais, hem estat... Per exemple, hem fet coses, hi ha hagut una instal·lació que era una instal·lació per d'un estudi d'arquitectura efímera, on caben tres, per exemple, que organitza també un festival ells a Tortosa, que es diu A cel obert, que és d'intervencions efímeres en diferents patis de la ciutat, com el que es fa a Montpellier o aquest tipus de treballs, i fa tres anys els vaig proposar de participar a Eufònic i estaven al costat de altres artistes que feien instal·lacions artístiques amb aquesta idea més estàndard, per dir-ho així, amb actuacions musicals, amb altre tipus de propostes, no? Sinó que una mica la idea és proposar espais per poder intervindre, no? I a partir d'aquí allò crea un funcionament, crea una vida. En el mateix espai, per exemple, l'any passat hi havia una instal·lació d'un artista holandès, el Dan Kars, que era una instal·lació lumínica feta amb plantes naturals i llum, no? I això estava al mig de la població en un espai que no és ni interior ni exterior, no té sostre, no és ni públic ni privat. M'agrada totes aquestes coses que estan entre dos camps i que mai s'acaben de situar, no? I crec que en aquest sentit, diguem-li, hi ha com una sèrie de coses en les quals punts en comú, diguem-li, tant des del punt de vista nostre organitzatiu com des del punt de vista de les propostes, diguem-li, que encaixen perfectament i que estan parlant, crec que, pràcticament del mateix, no? Que és situar la gent davant de què necessita per viure, on s'hi troba i com es relaciona amb el voltant. Bueno, trobo molt interessant, o sigui, això que estàs explicant, de fet, ahir mirant la vostra web, que vaig estar cotillejant a veure en qui parlava, no? Em va semblar interessantíssim aquest tema de l'experiència sonora visual, que dieu inclús anclada al paisatge. Aquesta paraula em va encantar perquè... Vull dir, és sumar un aspecte més en aquesta experiència que, bueno, em agrada molt com a jo usuària també o com a visitant d'aquest tipus d'events. Llavors, des de la nostra perspectiva, no? La manera en què tractem l'espai, com bé deia abans, és veritat que a vegades intentem partir com d'uns models abstractes que podien recordar-me ara, doncs, no? En el procés creatiu que estaven mostrant ara. I aquests models abstractes intentes crear com una mena de línia que després t'emportaràs, no, a la realitat de complir unes funcions, trobar-se en un lloc, modificar-se per una cantonada, per una ciutat o per un paisatge. És a dir, l'arquitectura sempre té aquest punt de crear tot un discurs, no, si és aquest el teu objectiu en part, però que després es trobarà amb una gent i a més es trobarà en un lloc, no, que li farà modificar-se i farà que... Bueno, jo crec que és el bon moment de trencar els teus propis esquemes abstractes que t'has creat, no? Per crear aquesta idea, però que després tu mateix has de saber evolucionar perquè es trobi realment en el lloc i es modifiqui i ho acceptis, perquè, vull dir, realment, bueno, jo és quan crec que passa la bona arquitectura, no? I res, no sé, m'ha semblat... Sí, quan dius que es modifica la teva idea prèvia, o sigui, tu has de saber... la supervivència dels teus propis esquemes està en que siguis capaç de que es modifiquin quan es troben en un lloc diferent. Vull dir, inclús l'últim edifici que estem fent, hem partit d'unes idees d'habitatge que venen d'una evolució d'un primer projecte abstracte que vam fer a un no lloc, és a dir, no hi havia lloc, no hi havia emplaçament, no hi havia usuari real. Es van crear tot una sèrie de paràmetres en els quals imaginàvem un habitatge capaç de modificar-se amb el temps, com alliberar l'habitatge dels límits físics, com es podria créixer i decréixer això dintre un edifici que en principi és estàtic. Totes aquestes idees les hem portat
en quatre projectes diferents, en quatre emplaçaments diferents. Cap ni un s'assembla al cap i a la fi, però provenen d'aquesta matriu que ens ha donat lloc a diferents modificacions i diferents expressions d'aquest intent que va evolucionant i va canviant la seva forma. Però d'aquí que jo crec que sobrevisqui la idea inicial abstracta, no? Perquè potser ja arriba un moment que el deslligues de la forma per ser capaç de donar resposta a la ciutat, donar resposta a un paisatge, donar resposta a un usuari o inclús a un client que està buscant altres coses, no? I aquí és on crec que hi ha la supervivència dels teus conceptes, si no probablement es moren en el camí perquè no poden trobar lloc a la realitat quan realment ho vols construir. En canvi, quan ens hem trobat, per exemple, en ambients molt més abstractes, com ha sigut, per exemple, una vegada que vam fer per Arco Madrid, pues una sala VIP molt gran, no? Pues aquí que estàvem en un aspecte, o sigui, en un entorn anodino, vull dir, sense inputs exteriors, estàs en una sala enorme, superabstracta, i crearàs una nova realitat delimitada per un rectangle, aquí les teves lleis poden ser molt més rígides, perquè realment el joc és teu 100%. Pots portar-ho a l'extrem. En canvi, quan ens trobem amb la relació amb el paisatge o amb la ciutat directament, sí que, clar, et flexibilitzes per trobar-hi lloc. I això volia... Una mica, ara, a partir de la pregunta que li feies, hi ha una cosa interessant que és hem de tenir en compte la part aquesta de col·lectivitzar l'experiència, no? Encara que només sigui una persona en un espai concret. No? Col·lectivitzar no vol dir més d'una persona, sinó que si considerem que l'espai o el context creat o l'espai habitable, diguem-li, és un actor més, només pel fet de ser-hi tu sol ja estàs col·lectivitzant aquesta idea, no? En la qual has de funcionar en aquell entorn. Has de funcionar en aquell entorn i aquest entorn, diguem-li, si el considerem com a actor que té un pes important, això és una qüestió important, diguem-li, no dins el que estàvem parlant ara, dels espais, dels límits d'aquestes coses. I com reben els... Tots dos treballeu per usuaris finals, al final. Tothom treballa per usuaris finals. Crec. I crec que siguem nosaltres mateixos. No, sí. Val. Gràcies. Molt amable. No, hi ha gent que fa d'intermediària... Però vosaltres... Segueix havent-hi un usuari final, però vosaltres clarament esteu davant. És a dir, no? Tu tens públic, tens assistent, tens institucions, tens usuaris finals, tu tens clients, també tens institucions, no? I tens habitadors dels espais. No? Les seves reaccions al que vosaltres proposeu us fan, com us fa sentir? És una cosa que sempre m'ha interessat, no? Quan... intentar entendre la reacció de per qui treballes, perquè nosaltres no, projectem coses pensant per algú. No? I després... És la nostra feina, no? Digues, és la nostra feina. Manera. És enriquidor, en tot cas. Sempre? No? Sempre ho és. Positiu o negatiu i tot el que hi ha entremig, que deuen ser 10.800 possibilitats, sempre és enriquidor. Una mica dins del festival, nosaltres, com a eufònic, el que fem és situar propostes en espais concrets i li estem dient a la gent que vingui. Però això ho fa qualsevol que gestiona una proposta cultural i la col·loca en un espai determinat. Està comissionant que allò passi allà amb aquella sèrie de gent, no? o està convidant a dos a que treballin conjuntament, amb la qual les reaccions, diguem-li així, en general, és una cosa complexa perquè n'hi ha moltes, però també juguem als contrastos, també juguem a col·locar propostes que pots encabir, diguem-li, dins uns paràmetres, en aquest cas tecnològics, per exemple, no? I els estàs situant en un context que és l'oposat, que seria un castell patrimonial, com el castell de Miravet, per exemple, no? Aquell és Juego de Tronos, però en gran. No? Fem servir una antiga cisterna que no es fa servir per res més ara mateix que soterrània, per portar una proposta d'un artista que adapta el seu treball allà. No? Ell, per exemple, Gaspar Bevier, aquest any, el seu treball l'adaptava allà a partir d'uns paràmetres que eren que estava basat en els moviments sísmics, però davant del Canai Vinaròs, hi ha la plataforma aquesta del Castor, amb la qual li va interessar moltíssim investigar què passava amb allò, i va acabar adaptant la proposta dins de la mateixa cisterna a una cosa que no era la seva idea. Va canviar tot sobre la marxa, al llarg d'una setmana, a l'hora del muntatge. Això és molt interessant, també. No és només el públic, sinó que també els artistes. I això és una cosa important. No? Abans, jo ja l'estava dient, la idea aquesta comissionada, no? Amb l'Andy Stott, per exemple. A vegades proposem artistes que aparentment entre ells no haurien de ser amics, a que puguin parlar durant un mes abans via email i després trobar-s'hi aquell dia allà. No? Amb la qual no és només el públic, sinó que el públic és un dels actors, els artistes són els altres actors i els espais també són els altres actors. Crec que tot això acaba configurant les respostes possibles, diguem-ne.
I tens... Sí. Sí, bueno. No m'interessa la visió teva, d'això de no, no sé si has vist la reacció, sí, no? La reacció del destinatari final. Crec que és una cosa molt interessant. En tenim algunes, poques, perquè són molt joves i encara, o sigui, per exemple, el projecte més gran que estem fent està en fase projecte ara mateix, no? Que de fet és com el gran interès que tenim sempre en veure si totes aquestes coses que ens hem imaginat que podrien passar, passaran, si s'utilitzaran així o d'una altra manera, perquè molts cops se't capgira. Ho he vist en molts exemples d'arquitectes que segueixo o que miro el seu treball i que et dones compte de que a vegades s'han portat grans sorpreses de com algú ha funcionat superbé o com algú que s'estaven esperant que funcionés d'una manera, l'usuari l'ha capgirat completament. Clar. O ni l'ha vist i ha passat de llarg i potser d'aquí uns anys algú trobarà aquella... Fes-nos tres cèntims de quin és el projecte aquest tan gran que esteu treballant, tot i els joves que sou, per contextualitzar. Bueno, aquest projecte últim en el que estem és un projecte d'habitatge social a Plaça de les Glòries i és un projecte que també està sent molt experimental pel fet que el concurs, que era públic, el va guanyar nosaltres i tres estudis d'arquitectura més. I això ha implicat una manera de treballar cooperativa entre quatre estudis d'arquitectura en la que nosaltres hem guanyat l'ordenació volumètrica del conjunt a nivell urbà i una de les parcel·les, diguem, que formaran part de la proposta, diguem, d'habitatge. I després els altres tres equips que s'adaptaran volumètricament a la proposta urbana desenvoluparan dintre la seva proposta d'habitatge. És a dir, que en una mateixa mansana hi haurà quatre tipologies d'habitatges molt diferents, però que a la vegada han de casar en un conjunt que volem que sigui certament harmònic d'alguna manera per la ciutat, és a dir, no volem fer un Frankenstein que s'instal·li allà de manera... Bueno, o sigui, al final a la ciutat li deus uns aspectes i has de fer unes lleis comuns, però després també la gràcia és tant que també hi hagi aquesta heterogeneïtat en el propi conjunt. Llavors està sent bastant, bueno, un experiment bastant, sí, difícil de gestionar, sí, perquè a més no estem acostumats als arquitectes, sobretot nosaltres perquè som joves i hem arribat de zero i tot ho estem fent amb aquesta frescura que tens. No esteu acostumats a cooperar. Entre arquitectes, històricament, no. No. O sigui, històricament, no. Ara, des de fa poc, que sí que s'ha començat a obrir això i sí que hi ha molts estudis d'arquitectura que obren les seves portes a col·laboracions tant entre arquitectes com amb altres professionals, però és veritat que històricament a l'arquitecte li ha costat molt perquè ha sigut sempre com el director d'orquestra i que ningú se li pugés en el mateix... bueno, i llavors un tema pues, d'ego, de treballar l'ego, de treballar el teu enfoque, diguem, projectual, de trobar coses conjuntes i bueno, està sent un experiment prou potent. I els altres tres estudis són joves també? O? Hi ha uns que són, nosaltres som les més joves i després hi ha una escala de grisos que va pujant, o sigui, la següent generació són de 40s, després ja venen 50 i després ja ve un que és com el més gran de tots, que a més també ho porta amb un estudi de Sevilla, vull dir que són de fora i també, però bueno, fem les reunions conjuntament igual. I és curiós com canvia, perquè realment d'aquí per generació més a prop ens trobem, està sent molt més fàcil, o sigui, proposar conjuntament, proposes algú l'altre, tu trepitja, però és igual, perquè és com una flexibilitat molt més fàcil que els altres equips que han estat més acostumats a prendre sempre les decisions autònomament. Ja. Que també ho estan fent, però bueno, sí que notes que costa una mica més. No sé, ja. Potser perquè ens hem vist obligats a la nostra generació, hem partit ja d'aquestes bases i se'ns fa més natural. En canvi, bueno, pues és normal que el que arrossega la professió de fa molts anys pues, li costi d'entrar en el joc. Però sí, sí. I sens dubte l'usuari final, o sigui, la resposta de l'usuari és el que és l'èxit de tot, no? És el centre de dir, ostres, això com s'ho prendrà, saps? Tu intentes projectar coses pensant que, no? Quina reacció provocarà, això li donarà més llibertats o menys... I després veure's el que passa, no? Perquè hi ha mil projectes fantàstics en origen que després, per qüestions socials, per exemple, han tingut una trobada fortíssima, per exemple, pues, que no han tingut una acollida com s'esperaven. I a nivell projecte han sigut superpotents, o sigui que també implica moltíssim on està situat aquest edifici, quina és l'evolució social que tindrà dintre seu, en el cas d'habitatge, sobretot, per exemple.
Tu tens una mirada artística sobre tot el que fas també quan organitzes? És inherent, no? D'alguna manera. No és imprescindible. No, hi ha molts organitzadors que no som artistes. Llavors, No cal. No cal ser artista per ser organitzador. No, per suposat, no. Clar, bueno, crec que, no. Però m'interessa la mirada artística. O sigui, la mirada. Tu ets artista, o sigui, jo tu et considero com artista. I després et considero com a organitzador. Per tant, m'interessa aquesta... Jo crec que és el mateix. Pues, explica't. Crec que és el mateix, vull dir que en el fons la part aquesta, diguem-li, creativa pot prendre moltes formes diferents, no? En el sentit de que una persona com el Christian, el director del festival que està aquí, està allà, no? No és menys artista, diguem-li, que algú que està creant alguna cosa que és molt més fàcil, que tots entenem, diguem-li, baix uns paràmetres concrets i que captem d'una forma determinada. La mateixa de disposar, de seleccionar, de comissariar, de curar, de proposar i de contraposar les coses, diguem-li, crec que ja té una actitud artística creativa, no? Uh-huh. Pot prendre moltes formes diferents, per suposat, no? Però també és molt abstracte, i tornem amb l'abstracte, que està aquí constantment, que és ser artista, no? Que és ser creador, que és ser... hi ha moltes possibilitats, però crec que no és necessari, o sigui, la mateixa gestió, per dir-ho així, o dirigir, organitzar coses, crec que ja té aquest component creatiu, simplement doncs, no és tan evident com que ni es veu ni se sent de la mateixa manera, però es capta, que bàsicament és del que parlem, no? De captar les sensacions, de captar les propostes, de respondre a elles, tornem a la idea de l'usuari, tot això està present. Per tant, si tota aquesta gent respon a una sèrie de propostes, aquestes propostes vinguin d'una persona que té aquesta actitud, diguem-ne, més d'artística, creativa o no, és que és exactament el mateix, és respondre al que se li està proposant. Mm. I vosaltres teniu mirada artística des de l'arquitectura? Us sí, la plantegeu? Sí. O... No, clar que sí. Clar que sí. Òbviament, doncs, amb el que implica dur-ho a terme després, però sens dubte, o sigui, un gran repte com a estudi d'arquitectura que tenim des del dia 1 que ens vam organitzar i ens vam muntar juntes era com farem que algú sigui de cierto estudi, o sigui, què farà com projecte molt diferent d'un altre, d'un ús diferent d'un altre, perquè no solament volem fer habitatge, tot el tema d'espais efímers ens interessa moltíssim, crear un espai expositiu seria el meu somni, o sigui, em flipa la idea. Com farem que això sigui tot cert estudi, o sigui, no? I això ho fas creant una línia i això més ho estem fent amb un equip múltiple, perquè som 6 sòcies i molta gent ens diu, però com pot ser que estigueu... Nosaltres sempre diem, o sigui, som 6 ments que estem treballant en una direcció. I això ho tenim claríssim, perquè si no... O sigui, si no, doncs hauríem fet projectes conjuntament quan ens ve bé, no? per feina o el que sigui, i en canvi no, hem decidit que volem crear un concepte conjunt. Bé, sort, eh? Sí, no. Sort ja. amb sis... Sí, ja ens ho diuen, ja. Bé, que sou joves, eh? Bé, 6 ments amb una única direcció. Sort. Bueno, una única direcció, no. Vull dir, que sabem que quan ens ajuntem... Sí. O sigui... És com, a més, cada vegada ens està passant més. O sigui, el fort és que amb els dos anys que portem, és que ara ens seguim a projectar, pam, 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 pam. O sigui, és que som com una pilota, fem 4 rebotades i potser després ho estan desenvolupant 2, ¿vale? Però, ostres, és sorprenent que és que últimament dic, cada vegada és més dòcil, eh? O sigui, no sé, jo em pensava que potser ens va passar inclús, que vam tenir, hem perdut a gent pel camí, que, ostres, no s'hi estava trobant en aquest roce, no? Però curiosament ens està passant moltíssim. Llavors, ara mateix jo hi confio 100%. I el projecte que estic fent ara potser es consolida d'aquí 3 o 4 anys. L'espera serà llarguíssima fins que es faci. I poder experimentar això en un curt termini és que em clar, sembla una passada. El nostre, diguem-ne, són propostes efímeres. En sí. fons. Vull dir, són espais que creem amb un públic que ha de venir, una audiència que ha de respondre, una gent que ha de respondre i allò dura uns dies. Aquests dies, que poden ser 3 o poden ser 15 o 3 setmanes, clar, és efímer. Però és potentíssim, qual, perquè la relació és molt directa. I clar. A més, o sigui, pots jugar per incrementar sensacions moltíssim. Amb el paisatge, el que deies abans, no? hi ha un tipus d'escenari que crearà una experiència molt més potent amb una experiència visual que amb una altra. I aquest fet de crear aquestes constel·lacions de successos entre l'espai o el paisatge i l'experiència sonora i visual, em sembla, vamos, o sigui, molt...
Molt interessant. Abans, quan... Sí, però no me'n recordo, he canviat de pla. Jo tampoc. És que abans dic l'usuari, és que és una cosa molt complexa, el d'usuari, realment la part aquesta dels plaços, no? Els terminis que estaves dient tu. Clar, esteu treballant en coses que, una, aniran a molt llarga distància i, dos, no tindreu aquesta relació directa amb l'usuari, perquè allò durarà, aquell equipament, amb sort, estirà 10, 15, 20, 25, 30 o 50 anys, amb la qual tu estiràs un dia allà, o estareu les 6, o potser només la meitat aquell dia, però, clar, ho veureu una mica, però no, clar, no, és un altre concepte. En el fons, és molt més conceptual, la vostra feina, perquè és molt més a llarg termini, molt més abstracte, saps que allò és en un futur i hi ha una sèrie de gent que s'haurà de moure allà, haurà de viure, haurà d'habitar, no? No ho pots. Escolta, jo no tenia previst obrir preguntes, però com que estem mesclant coses, si hi ha interès, és a dir, fem un passe de micro, us sembla? Us sembla bé? Sí? Bon dia. Bueno, agrair-vos les reflexions. Vicent, jo tinc una pregunta, no me la contestis si no vols, perquè potser et posen en un lloc on no... No, perquè com estem parlant de perifèria, centralitat, l'espai físic, no? Com vas gestionar, d'on va sortir la decisió del Santa Mònica? Perquè clar, tens un concepte absolutament físic, no? En el que els espais, diguéssim, ja tot, no? tota la base, estàs parlant molt d'un espai físic, a més ho fas fora de Barcelona, clar, i fas un esdeveniment a Barcelona en un espai molt concret, d'una forma molt determinada. O sigui, com has gestionat això? Va sortir de tu? És una obligació? És un... No, perquè sempre, o sigui, mai ha sigut una edició a Barcelona, sempre tinc claríssim, no? O sigui, Eufònic, sense cap subtítol més, amb Arts Sonores Iguals o amb Exceptional Arts i tal, és a Terres de l'Ebre. Llavors, des del moment que va aparèixer la idea de pensar un projecte per Santa Mònica, vaig estar pensant amb la idea aquesta de l'extensió urbana, no? Amb la qual Eufònic Urbà, que es diu així, no es diu Eufònic Barcelona, es diu Eufònic Urbà, és una extensió urbana d'Eufònic en el sentit invers al que estem acostumbrats. És a dir, de manera senzilla, quan Paco Morán funciona al Teatre Borràs després d'uns anys, llavors és quan fa la gira Comarques, no? Nosaltres vam dir, no, anem a fer-ho al revés. Nosaltres estem treballant a Comarques i el que anem a fer és empaquetar algunes d'aquestes propostes i baixarem una mica el nivell i us adaptarem al context de la gent de la ciutat. Us ho posarem tot junt en el claustre del Santa Mònica, hi haurà una sèrie de propostes i està empaquetadet perquè no us heu de moure més que agafar el metro, anar a la Rambla, sabeu on està, no cal ni buscar-ho a Google. Una mica és aquesta idea, però això és l'extensió urbana. Aquesta extensió urbana està pensada com una selecció de propostes, algunes d'elles creades a propòsit o en residència artística Eufònic, i llavors es mostren aquí, de manera que el que fas és fer viatjar l'ADN, diguem-li d'alguna manera, no? Les propostes que es creen en residència artística, quan després es veuen en altres llocs, el que fan és traslladar aquell missatge als altres llocs. Eufònic Urbà ha sigut aquests anys a Barcelona i segurament és al febrer a Barcelona també, a l'Art Santa Mònica, però podria ser en un altre lloc, es podria dir Eufònic Urbà, podria haver una altra cosa que es diria Eufònic alguna cosa en un altre tipus d'espai. És a dir, aquesta idea d'extensió em sembla important, no mai ha sigut una edició, no? Excepte quan ho he de dir en anglès, que no sé com dir-ho, i acabo dient que és edició de Barcelona, però bueno, és igual. Està molt bé. Pregunta que et llançaré, aviso als altres que participareu, és com us veieu, on us veieu d'aquí 5-10 anys amb el vostre projecte? El veieu més... Sí, tu que ets més jove, no? No, és a dir, la tria de projectes i la tria de personatges que esteu aquí ha obeït a una certa perifèria, no? Una certa perifèria entesa com no mainstream, és a dir... I entenem mainstream i l'inèdit, L'inèdit és mainstream, perquè ja, no, és un festival assentat, conegut, té no sé quants anys, 15 anys, però entenem, o sigui, està allà, sí, perquè juga, els continguts juguen a que no ho siguin, però com ha fet, és mainstream. Jo crec, els projectes que esteu aquí no ho sou encara, i llavors, com us veieu amb aquesta tendència, no? És a dir, ja si m'explico. La tendència és que tota la perifèria acabi passant cap al centre. Seria en un model centralitzat. Correcte. No? En aquest cas, si estem parlant de Catalunya... Que és on vivim, però. Vivim en models centralitzats. Però quan volem sortim i després tornem a entrar. No? Crec que
A part de que hi ha diversos models, mai hi ha un model per una cosa, o sigui, cada persona té un model determinat i funciona la seva vida i s'organitza, en un model centralitzat, però un model centralitzat només té que les coses passen en un espai, però igual que Barcelona. Barcelona no té un festival de cinema, sinó que té un mirall de festivals de cinema. No? Això és una bona proposta que ve heretada del seu moment, des de fa 30 anys, i en aquell moment es va prendre un model, em sembla molt bon model, diguem-li, més que un model únic, no? Que això és més fàcil que passi en espais, que no hi ha res, i en canvi hi ha una cosa una vegada a l'any. No? En aquesta idea de model descentralitzat, Barcelona és gran i és la capital, diguem-li, però després hi ha una sèrie de propostes que passen per ahí, donant tumbos, no? Diguem-li, i passen a fora en aquest... En una idea que no té per què ser radial, sinó que pot ser tan radial. Això també és important. O sigui, no hem de pensar sempre de Barcelona cap a Lleida, de Barcelona a Vic, de Barcelona a Terres de l'Ebre. No, no. És que potser hem de pensar que hi ha connexions Tarragona de l'Ebre, ai, Tarragona, Terres de l'Ebre, Lleida i Lleida amb Vic. No? Això també és una idea heretada de la centralitat, pensar que tot és radial. Seria la idea de Madrid, està allà enmig. No? Crec que hi ha diferents maneres de funcionar, per suposat. Com ens veiem d'aquí uns anys? Pues no ho sé. Jo crec que Eufònic ara porta 6 edicions. Els 3 primers van ser d'una manera, els altres 3 han sigut d'una altra, i els propers 3 poden ser totalment diferents. Pot canviar el model. Sí que és veritat que ara mateix té un caràcter de festival únic, diguem-ne, no n'hi ha cap més que funcioni d'aquesta manera, també t'he de dir que no m'estranya, perquè és que és una tortura muntar això d'aquesta manera, amb tantes poblacions i tantes... És molt complicat, no? Quan podria ser tot molt més senzill, però ens agraden les coses complicades, ens agraden les coses que estan en els marges, en les perifèries creatives, i que a vegades donen lloc a propostes que d'una altra manera no podrien passar. Llavors deixem les que sí que podrien passar per al mainstream, de veritat, no? Que ens encanta també a tots. No? Sí, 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 sí. Llavors crec que el nostre paper, diguem-li, està en donar lloc a propostes que si no, no podrien néixer. No podrien passar o passarien, no sé, evidentment passarien d'una altra manera perquè la vida sempre acaba sorgint per tot arreu. No? I crec que això és important, diguem-li, la manera en què es relaciona amb tot, amb l'entorn, amb la manera i amb la idea d'aquesta centralitat. I tal. Molt, molt, molt important, molt orgànic tot. I tu et veus, t'has projectat mai amb 5 anys? No sé, ni... No tens edat. Vamos, encara. No sé, ni... Sí, perquè... No sé ni... En fi, millor ni entro en la... Diguem que és un paisatge molt abstracte el que tinc al davant, massa. Realment. Sí que vull pensar que en aquest concepte perifèric del que estem parlant, vull pensar que ens hi podrem mantindre en la perifèria en quant a aquest espai, aquest lloc de... no definició total en la qual t'hi pots trobar més lliure per fer segons quines propostes. O sigui, espero que la meva perifèria no depengui ni de la meva edat ni del meu gendre. Vull dir, espero que sigui per la proposta o les propostes que hi treballem, i crec que possiblement es tracta de que tu busquis la teva perifèria professional i no la perdis si és que no la vols perdre, més enllà de que possiblement també hi participes del mainstream molt feliçment, perquè òbviament pues, o sigui, suposo que a part de l'èxit també està en trobar lloc que les teves propostes pues es coneguin i puguis tenir encàrrecs per dur-les a terme, òbviament, però bueno, crec que mantindre un esperit de perifèria intern sens dubte et pot portar a la felicitat professional, almenys. Molt bé. Doncs escolta, gràcies Vicent, gràcies Lucía. Interessantíssimes reflexions, crec que anava d'això.